el segon punt de la jota, que se diu el segon. Farem el segon en volta. En el vídeo anterior del primer punt de jota ja ho vàrem dir a Miquela, el ritme era 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I el segon, així com el primer, els braços anaven a l'aire, el segon el que fa és que els braços acompanyen a les cames. Val? Primer el faré sense braços, perquè el vegeu, i després ja incorporarem els braços. Val. Començant sempre amb el peu dret, com sabeu, i anem a fer coça, coça, coça. Val? Coça, coça, coça. Coça, coça, coça. L'heu de fer un poquet mirant cap a... com us ho explicaria? Cap a l'altre costat de la cama, val? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Però aquest segon sempre se fa amb una volta, val? És dir, que anem a fer-ho. Començam amb el dret. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, volta. I la volta com és? Pues, en el peu dret, més o menys com el bolero, procureu voler el més en fora possible, perquè després la volta damunt l'altra cama vos sigui més fàcil de fer. Estem? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, en fora, i en el mateix dret li torneu a donar. Sempre heu de començar amb el peu dret. Va. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, volta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, volta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, volta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, volta. I ara incorporarem els braços. Els braços, com us he dit abans, començam sempre acompanyant les cames. Val? L'esquerra damunt i el braç dret acompanyarà la cama dreta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. La jota el que té és que botes molt damunt els peus. Val? Sempre has de fer un botet, ho pot fer sense botar, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, però quan li incorporem la música ho anirà millor sempre si li pegau, si faig un botet. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bueno, i fins aquí el segon de la jota, aneu practicant molt, perquè aviat ja el podrem fer en parella. Adéu! Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.